Hola! Sóc el Qualo, d'Aqualogia, el programa educatiu d'educació primària que obre l'aixeta del coneixement de l'aigua. Et vull explicar que els meus amics i jo ens hem digitalitzat perquè a l'escola ens pugueu tenir sempre a l'abast. Per què ho hem fet? Diferents recursos adaptats a cada edat. Ai, perdona, que ells també us volen saludar. Són els personatges que ens acompanyaran al llarg d'aquesta aventura. A part, també disposem d'alguns materials de suport fet per influencers de referència com ara el Dani Jiménez o el David Calle. Pots fer l'activitat guiada a l'aula o promoure que l'alumnat la faci de forma autònoma des de casa. Tu decideixes. Podràs accedir a un apartat amb tota la informació. Serà fàcil per tu. L'alumnat podrà accedir de forma autònoma i fer les propostes des de casa. Hola a tots i a totes! L'aventura Aqualogia ja està en marxa i vosaltres en podeu formar part. A Aqualogia som la Clara, la Mine, en Vitruvi, en Salvador i jo, en Qualo. Aqua vol dir aigua i Aqualogia, conèixer l'aigua. Us esperem a l'aula digital. Submergiu-vos a Aqualogia.